Avui us hem portat una escudella i carn d'olla. Mireu, quin coloret més bo. Oh, quina flaire! Quina flaire! I la carn d'olla, jarret de vedella, gallina, costella de porc, botifarra negra, peus de porc, papada, pilotes no podien faltar, patates i tota la verdureta. En una olla amb 8 litres d'aigua afegim la gallina, el jarret de vedella, 2 meitats de peus de porc. Jordi, pots posar un altre, si us plau? Gràcies. Continuem amb la papada de porc i les costelles, juntament amb l'os de pernil i l'os de vedella. I ara el secretet d'Antes, el sagí. Tapem i engeguem els fogons. Anirem traient les impureses a l'espera de que comenci a arrencar el bull. Un cop arrencat, deixarem bullint mig tapat durant una hora. Toca el torn a les pastanagues, el porro, les branques d'api, un nap i una xirbia. Tornem a tapar i deixem bullir una hora més. Hora d'afegir mitja col tallada, 3 patates partides per la meitat i 2 pilotes. Les acomodarem una mica i deixem bullir 30 minutets. I ara, la botifarra negra. Aquí, que es faci un bon banyet. 15 minutets i només quedarà colar l'escudella i separar la carn d'olla. Salut i bon menjar!